dia, noies. 20 metres pel final. Sí, senyor. Primera classificada, Club Atlètic Granollers, i segona classificada del Club Atlètic Granollers. Sí, senyor. Tercera classificada fa arribada juntament amb la quarta atleta del Canovelles. Comencen a arribar aquestes noies de la categoria prebenjamina, les quals han fet 500 metres. També hi ha algun pare que arriba. Continuen arribant atletes.